A la colònia Güell, ara fa 100 anys, van rebre la visita del que en aquells moments ostentava el càrrec de president de Consejo de Ministros d'Espanya, el senyor Eduardo Dato. Fou el creador del Ministerio de Trabajo i va posar en pràctica reformes socials i laborals importants, en especial la Ley sobre el Trabajo de Mujeres y Menores, coneguda com Ley Dato. La Ley Dato admetia el treball de menors a partir dels 10 anys en el sector tèxtil, dels 16 anys en els treballs subterranis i dels 14 anys en treballs nocturns. A la fàbrica de la colònia hi havia nens i nenes que iniciaven la seva vida laboral als 10 anys. Durant el cap de setmana dels dies 19 i 20 d'octubre, la colònia farà un salt enrere fins l'any 1913, concretament fins a la vigília del dia en què un grup de nens i nenes d'entre 10 i 12 anys comencen a treballar a la fàbrica. A més, no hi faltaran les autoritats, les monges, a la casa bressol, la dida i les bugaderes fent safareig. Al mercat pagès hi trobareu els productes més saborosos. Passegeu pels carrers de l'antiga fàbrica mentre sentiu anècdotes explicades pels antics treballadors. I a més, exposicions, música i la taverna del modernisme per fer un mos envoltats de personatges d'ara fa 100 anys.